Sant Miquel de Campmajor ha celebrat l'homenatge a la gent gran aquest cap de setmana. Des de fa 22 anys, la població ret homenatge als ciutadans més majors coincidint amb Sant Martí. L'homenatge va començar amb un ofici solemne a l'església de Sant Martí. De fet, aquesta és una de les dues celebracions que es fan durant l'any a aquesta església, que només s'obre per l'homenatge a la gent gran, que sempre es fa coincidir amb el dia de Sant Martí, i l'ofici de la festa de Santa Quitèria el mes de maig. Segons ha explicat el regidor de l'Ajuntament de Sant Miquel de Campmajor, Josep Fort, es tracta d'una celebració en la que participa molta gent. És una festa molt agradable, la gent participa a tothom, vull dir, és una cosa molt bonica. Els hi fem a l'hora del dinar, sí, llavors aprofitem a l'hora de dinar, que els hi fem un petit regal, cada any una cosa diferent. Aquest any, doncs, ja ells no ho saben, els toca un llibre de la comarca, i després doncs, també doncs, us donem la revista de Golany, que l'editem per aquest dia. La revista Golany de Sant Miquel s'edita dues vegades, per Santa Quitèria la fem coincidir també per Santa Quitèria i per Sant Martí, i per Sant Martí doncs, donem la revista, i que també els donen amb ells, i són els primers de rebre-la. I així s'acaba la festa, una festa entranyable, molt bonica. Després de la missa, el grup de caramelles va oferir un petit concert. Normalment eren els nens de l'escola qui feien una actuació per la gent gran, però al tancar-se al centre ha agafat el relleu el grup de caramelles. Tot seguit es va fer un dinar a un dels restaurants de la població i es va acabar la jornada amb una activitat per acabar de passar la tarda.